El primer que hem de saber és el que és la producció agrària ecològica, tenint en compte que també la podem anomenar biològica o orgànica. Doncs bé, en la producció agrària ecològica es produeixen i s'elaboren aliments d'òptima qualitat nutritiva i organolèptica, que estan lliures de residus i on es minimitza l'impacte humà en el medi ambient. Utilitza recursos naturals i preserva la biodiversitat vegetal i animal, impulsant el desenvolupament local sostenible de la zona. Es cultiva sense adobs ni pesticides de síntesi química i, per tant, sense residus d'aquestes substàncies. Una altra característica de la producció eco és que estan prohibits els organismes modificats genèticament i també que la ramaderia ecològica dona unes condicions de vida dignes al bestiar i als ramats tenint en compte les seves necessitats biològiques i de comportament. La producció eco està subjecta a diversos reglaments de la Unió Europea, que són d'obligat compliment. Aquests regulen la producció, l'etiquetatge, el control, les importacions procedents d'altres països, etc. Qui certifica que un producte és ecològic? Tothom qui produeix, elabora, envasa, importa o comercialitza productes ecològics dins la Unió Europea cal que compleixi amb la normativa i estigui certificat per un organisme o autoritat de control autoritzat. En el cas de Catalunya, qui ho fa és el Consell Català de Producció Agrària Ecològica, conegut com a CCPAE. Com ha de ser l'etiquetatge de productes ecològics? Tal com ja hem dit, només es poden utilitzar les denominacions eco, bio i orgànic. Ha de tenir obligatòriament el segell europeu que segur que tots coneixem, l'Eurofulla, de color verd. De manera optativa, pot incloure els diversos segells de les entitats de certificació d'arreu, que recordem que Catalunya és el CCPAE. A l'etiquetatge, a més, hi ha d'haver altres informacions, com és el llistat d'ingredients o l'origen de les matèries primeres agràries, entre d'altres. Per acabar, indicar que els productes ecològics cada vegada són més coneguts i ja els podem trobar en moltíssims comerços a disposició dels consumidors. Consumir-los és una elecció de cada persona o família. El tema del preu dels productes ecològics pot semblar un gran inconvenient per comprar-los, ja que són clarament més cars, però el que és cert és que el sector creix d'una manera espectacular, any darrere any, ja que també creix un perfil nou de consumidor preocupat per la seva salut i pel medi ambient.